Bon dia, senyor Vidal. Molt bon dia. Quina és la pregunta que més cops hem fet aquest darrer any? Comencem bé, és una bona pregunta aquesta. Mira, segurament el que més m'han plantejat en tots els mitjans de comunicació, però també en l'àmbit jurídic, és per què un jutge es posa, a més de fer judicis i fer sentències, es posa en un embolic com és redactar un document de caire constitucional, que no és res més que un projecte, que en el seu dia s'enviarà al Parlament de Catalunya i ells decidiran si en fan cas o no en fan cas, perquè a més sobre la taula en tindran 3 o 4 de diferents, com és molt normal, no? Doncs per què em poso en una cosa així quan era evident que el contingut d'aquesta Constitució, com que parteix d'una premissa que no és acceptada pel govern central espanyol, que és el dret de Catalunya a decidir el seu futur i a crear un estat nou, doncs que això em portaria problemes. Aquesta és la pregunta que més habitualment hem fet. I la resposta meva sempre és la mateixa. Jo penso que el dret a la llibertat de creació intel·lectual, de pensar, de debatre amb companys juristes, perquè aquest document no l'estic redactant jo sol, som un equip de 10 juristes, 4 dels quals som jutges, però hi ha 6 professors i catedràtics de universitat. Doncs jo penso que és un repte fantàstic i que només es dona una vegada a la vida, en la vida professional d'això, d'un professor de dret o d'un jutge, no? I en quin estat està actualment aquest projecte? Està fet, està acabat. El presentem al públic el dia 31 de gener a l'Ateneu Barcelonès, a la sala gran, a la sala Buigas. Hi haurà tot l'equip redactor i, a més, es retransmetrà en directe per TV3, hi haurà tots els mitjans de comunicació i amb l'avantatge que us puc avançar ara, això és una primícia perquè és una corda i la tarda, de que diferents diaris, per exemple l'Avui o l'Ara, l'endemà, diumenge dia 1, perquè el dissabte és 31, l'endemà dia 1 l'encartaran amb els diaris. Perquè nosaltres el que volíem era precisament fer un document que arribi a tota la ciutadania, perquè els ciutadans se'l llegeixin. És a dir, si els obligats a complir una Constitució d'un nou estat, que el volem, evidentment, molt diferent de com és l'estat espanyol, un estat que tingui una regeneració democràtica de dalt a baix, començant pel canvi del sistema polític, però nosaltres apostem per una república i no per una monarquia. Doncs si els destinataris, que són els ciutadans, no han participat en la seva elaboració, comencem malament. Si volem construir una democràcia participativa, més enllà d'una democràcia purament representativa, no? Que elegim cada 4 o 5 anys els nostres diputats i després ens en desentenem, nosaltres no volem un model de societat així. Doncs el primer que s'ha de fer és fer-li arribar a la societat aquest hipotètic futur document, perquè ells, durant tot l'any 2015, estarà penjat en una web interactiva, durant tot el 2015 puguin fer totes les aportacions que vulgueu. O sigui que us encoratjo vosaltres mateixos, que sou futurs juristes, que hi entreu, que la llegiu i que ens feu tots els comentaris, esmenes, propostes que vulgueu. Jo trobo una gran iniciativa. I et sorprenia el circ mediàtic que s'ha generat al voltant d'aquest projecte? Sí, la veritat és que sí. Els 10 juristes que el mes de gener de l'any passat, del 2014, ens van posar aquesta idea al cap i vam dir, treballarem tot el 2014 per tenir el gener del 2015 aquest document. De cap de les maneres ens pensàvem que això generés unes expectatives a favor, que són moltes, però també en contra, com les que ha generat. He de confessar que no, ens pensàvem que era un treball de caire intel·lectual, jurídic, tècnic, i que podria tenir el seu recorregut, més llarg o més curt, no? Però que generés problemes personals i professionals, com els que m'està generant a mi en concret, no? Com a portaveu de la comissió, i sobretot que generés unes expectatives enormes a la ciutadania, perquè estem rebent, per exemple, la sala on ho presentem té una capacitat de 800 persones i hem rebut peticions de més de 3.000 persones que hi volen ser. És a dir, estem absolutament desbordats, la veritat, cosa que ens enorgulleix molt, he de dir-ho. Està bé. Has rebut alguna amenaça? A veure, amenaces professionals no, el que he rebut són denúncies. El sindicat ultradretà Manos Limpias va posar 2 denúncies, no només a mi, sinó a tot el col·lectiu i a diferents jutges que ens han pronunciat a favor del dret a decidir, i de moment, per sort, totes aquestes denúncies han estat arxivades i desestimades. L'únic que continua en curs, cosa que a mi, la veritat, em dol i em sorprèn, és un expedient disciplinari per part del Consell General del Poder Judicial, on se m'acusa d'una cosa tan genèrica i tan vaga com és infidelitat a la Constitució espanyola. Clar, això és un calaix de sastre. És a dir, jo entenc que la meva obligació com a jutge és
complir i fer complir la Constitució espanyola mentre formem part de l'estat espanyol en el meu exercici jurisdiccional, és a dir, en els meus judicis, en les meves sentències. I crec que ho compleixo. Ara, en les meves hores lliures, jo puc pensar el que vulgui. Em sembla que fins ara pensar no és delicte. I en aquest aspecte, com veu el seu futur? Doncs amb preocupació, francament, perquè la veritat és que l'última proposta, que és de la setmana passada, de l'inspector en cap del Consell General del Poder Judicial, és una proposta que a mi m'ha semblat completament fora de lloc, i ja he fet les al·legacions oportunes, perquè proposa que el ple del Consell General del Poder Judicial, que es reunirà el mes que ve, o bé em sancioni de sou i feina durant 3 anys, o bé em faci un trasllat forçós fora de Catalunya, o bé m'expulsin directament del carrer judicial. I jo, sincerament, m'esperava, doncs, bueno, el que en català en diem un clatallot, no? Una amonestació. Jutge Vidal, no et posis a on no et demanen. Però la veritat és que una resposta com aquesta no me l'esperava, francament, per tant estic preocupat, però confio. Jo sóc un home de dret, confio que al final els criteris que acabin prevalent siguin jurídics i no polítics, i per tant doncs, que no m'utilitzin de cap de turc, que és la sensació una mica que tinc. Llavors, ens pot dir alguna cosa sobre aquesta al·legació? Sí, cap problema. Amb les al·legacions que jo he presentat, primer de tot dic que l'expedient disciplinari està prescrit, perquè la llei orgànica del Poder Judicial diu que entre que s'obre i hi ha una resolució definitiva no poden passar més de 6 mesos. I a mi em van convocar a Madrid, arrel d'aquest expedient, el mes d'abril del 2014. Estem a gener del 2015, si jo encara sé comptar, han passat més de 6 mesos. Això és el primer que he al·legat. I en quant al fons, el que he fet és una defensa del dret a la llibertat d'opinió, de creació intel·lectual, i per tant jo entenc que no es pot ser infidel a cap norma jurídica pel sols fet de plantejar per escrit que aquesta norma es pot canviar, que hi pot haver una altra norma diferent, com seria una Constitució catalana. Clar, en aquest cas, per què creu que s'està polititzant tant la seva situació? Doncs segurament perquè és una manera de demostrar per part del govern central la seva rotunda negativa, ja ho han fet en altres àmbits, en l'àmbit parlamentari, quan els diputats del Parlament de Catalunya van anar al Congrés el mes d'abril, si no m'equivoco, del 2014, a defensar la delegació de competències per convocar la consulta, el 9N, que com tothom sap, finalment es va denegar i a més va ser recorreguda la llei de consultes no referendàries, tot i que no era un referèndum, sinó que només era una consulta no vinculant, es va denegar per part del Tribunal Constitucional amb una mesura cautelar, és a dir, no és encara una resolució definitiva. Al veure que han fracassat, perquè la consulta es va fer exactament igual el dia 9N, sota el paraigua jurídic d'un acte de participació ciutadana, però en el fons tots sabem que el resultat va ser exactament el mateix que si s'hagués fet la consulta originària. I com que això no s'ha resolt per la via que li és pròpia, que és la via parlamentària o la via jurídica, doncs sembla que ara intenten resoldre-la per la via judicial. I una demostració de que és així no és només el meu expedient disciplinari com a portaveu d'aquesta comissió, sinó la pròpia querella que la Fiscalia General de l'Estat ha presentat contra el president Mas i 2 conselleres. Però clar, vostè està redactant aquesta Constitució amb el seu temps lliure, de manera no remunerada i sense haver estat encarregat per un organisme. Llavors, en aquest aspecte, què diferencia d'un ciutadà corrent que fes una cosa similar? La meva opinió és que res, és a dir, qualsevol ciutadà podria haver tingut aquesta idea i si té els coneixements jurídics suficients, doncs fer-la, redactar un document. En el fons és un document, o podríem dir una novel·la d'assaig o de ciència-ficció, no és res més que això. Perquè fins que els ciutadans de Catalunya no es pronunciïn, i això serà el dia 27 de setembre, ara ja ho sabem, no es pronunciïn sobre si volen una Catalunya independent o no, doncs en realitat tot el que s'estigui fent no deixa de ser projectes de futur, que potser acabaran amb un calaix. Per tant, jo entenc que res, que el que jo estic fent, jo insisteixo, un equip de 9 juristes més, el que estem fent en aquest equip no és res més que planificar el futur, el possible futur, i això mai pot ser il·legal. Planificar el futur per millorar la situació del país mai pot ser il·legal de cap manera. En relació amb que hem parlat del suport del poble català, què en pensa d'això, aquest suport que la gent està oferint per la causa, diguem? Bé, jo estic molt content, és a dir, cada dia rebo més de 150 correus electrònics, cada dia, amb gent que em dona, i quan dic gent em parlo de ciutadans absolutament anònims, que jo no tinc el plaer de conèixer, evidentment de molts amics, però també de moltes entitats,
l'AMI, l'Associació de Municipis Independents, l'ANC, Òmnium Cultural, molts partits polítics, la veritat és que m'enorgulleix. El que passa que em preocupa estar en el punt de mira, perquè jo no tinc cap afany de protagonisme, ho dic amb tota franquesa. Jo sóc un jutge que intento fer bé la meva feina i en el meu temps lliure em dedico al que vull. I el que vull a vegades és anar al gimnàs a la tarda una estona i a vegades és reunir-me amb aquests companys, debatre, redactar documents i en el seu dia presentar-los al públic. És a dir, cada vegada que el Consell General del Poder Judicial, que ja m'han convocat 2 vegades a Madrid, em diu, però vostè per aquí treballa, però vostè per aquí treballa. Jo dic, però tant els costa entendre que només treballem per la societat civil, que no treballem per cap partit, ni pel Parlament, ni pel Govern de la Generalitat, estan convençuts a Madrid que som un topo infiltrat del Consell Assessor per la Transició Nacional. Tenen aquesta idea al cap i, esclar, no hi ha manera de treure'ls-hi quan no és així. Doncs mira, ja que trec vostè el tema, parlant de transició, com creu que s'hauria d'articular aquesta per tal d'assegurar el pas i de construcció d'un estat català amb èxit i garanties? Doncs mireu, això està absolutament planificat i previst, aquest full de ruta, el que passa que l'han d'acabar de concretar els 2 partits majoritaris, i gràcies a l'acord que van arribar el passat dia 14, doncs en els propers mesos ens ho diran, però això està perfectament previst a nivell internacional, de dret internacional, en la Convenció de Gènova de l'any 1986. Aquesta convenció, que està redactada precisament per donar encaix jurídic i suport als processos de separació que ja hi ha hagut al llarg del segle XX a Europa. Hem de recordar que Catalunya no és el primer país a la història que se segrega d'un estat matriu. Sembla a vegades que el que estem fent és una cosa tan sorprenent, però no és així. Hi ha hagut 14 estats des de l'any 1908. El primer va ser Noruega, que es va separar de Suècia, i l'últim ha sigut Kosovo, que s'ha separat de Sèrbia. I alguns han sigut uns processos pacífics, sense problemes, pactats gairebé, i com era el projecte d'Escòcia i el Regne Unit, si hagués sortit que sí a la independència, altres dissortadament han tingut com a conseqüència conflictes bèl·lics. Catalunya, per sort, és dels primers, el procés serà pacífic, tranquil, evidentment amb incidències i amb tensió amb l'estat espanyol, però l'únic que hem de fer és seguir la Convenció de Gènova, que estableix, en síntesi, que una vegada els ciutadans de Catalunya, per una majoria qualificada, diu el conveni, això vol dir uns 2 terços, no n'hi ha prou amb la meitat més 1. Democràcia a la meitat més 1, la majoria absoluta és suficient, però la Convenció de Gènova diu que quan es tracta d'una decisió tan important com és crear un estat, hi ha d'haver una majoria qualificada de participació en la votació. Per tant, el dia 27 de setembre hi haurà d'haver una majoria de 2 terços, més del 66% dels ciutadans que participin, i si d'aquests que participen la meitat més 1, llavors sí que amb una majoria simple n'hi ha prou, decideixen apostar per una creació d'un nou estat, que pot ser independent, federal, confederal, lliure, associat, en dret internacional hi ha diverses modalitats factibles, no? Però llavors el que s'ha de fer és requerir en compliment d'aquest mandat el nou Parlament Constituent que sortirà d'aquestes urnes, requerir al govern espanyol perquè s'assegui a una taula, com la que estem ara nosaltres, i negociar els termes els acords d'aquesta separació. Per exemple, actius i passius, infraestructures, qui paga el deute extern, quin percentatge ens correspon, etc. Com en un procés de separació matrimonial, que t'has de posar d'acord qui es queda els fills, qui es queda el pis, qui es queda els discos, qui es queda els llibres, etc. Igual. Si el govern espanyol accedeix a aquesta negociació, que és lo normal i lo raonable, en el termini d'un any i mig, això és el que diu la Convenció, 18 mesos, s'ha d'haver arribat a uns acords definitius. I per tant, al cap d'un any i mig, es comunica a la Unió Europea, a la ONU, a tots els organismes internacionals, que aquell estat que era Espanya, a partir d'ara passa a ser 2 estats. Continua havent Espanya amb un territori menys i hi ha un estat que es diu Catalunya. El primer continua sent una monarquia, el segon és una república. I es demana que tots els organismes internacionals reconeguin el nou estat. Això és el procés normal. Per tant, això significa, si les eleccions són al setembre del 2015, que el mes d'abril aproximadament del 2017, Catalunya ja seria un estat nou, en totes les seves estructures, poder legislatiu, executiu, judicial, reconeixement internacional, etc. Però pot passar, per desgràcia, pot passar que l'estat espanyol no sigui favorable a dur a terme aquest procés d'una manera pactada, d'una manera consensuada.
I la mateixa Convenció de Gènova diu què s'ha de fer en aquests casos. S'ha de demanar al TIG, al Tribunal Internacional de Justícia, que faci una mediació, un arbitratge. És a dir, que ja no negocies les dues parts només, sinó que hi ha un tercer expert en dret internacional, legitimat, i aquest tercer és el que obliga a les parts a arribar a acords. El procés llavors és una mica més llarg, aquest és el problema. I per tant això ens podria portar a finals del 2017, màxim el 2018, però el procés existeix, jurídicament està regulat i l'únic que hem de fer és seguir-lo. I com veu vostè el panorama d'abans de les eleccions plebiscitàries? A veure, jo estic molt content que la setmana passada arribessin a aquest acord els dos partits majoritaris, tot i que m'hagués agradat, ho he dit en molts àmbits públics i per tant no tinc cap inconvenient en repetir-ho, m'hagués agradat que hi hagués hagut una llista unitària. No una llista única, sinó una llista unitària, que són dues coses diferents. Una llista unitària vol dir que no s'haguessin presentat partits polítics, sinó que s'haguessin presentat els partits més la societat civil. Doncs m'imagino que una llista unitària hagués donat, evidentment amb el suport de la societat civil, per tant estic parlant amb el suport de l'ANC, d'Òmnium, d'AMI, de Procés Constituent, de la CUP, d'Iniciativa, de tots els partits i entitats sobiranistes. Això hagués donat una imatge d'unitat a la ciutadania de Catalunya, però també una imatge de força de que tenim l'objectiu molt clar a nivell internacional. Dissortadament no ha sigut així i per tant ara el que hi haurà seran el que se'n diu llistes paral·leles. Afortunadament, Convergència i Unió ha cedit amb el fet que els altres partits, és que en democràcia no es podia fer d'una altra manera, que els altres partits, per tant, no només Esquerra, també Iniciativa i també la CUP o el PSC si volen, a més d'anar-hi polítics professionals, hi vagin també independents, persones que representen a la societat civil. I això té un avantatge, té l'inconvenient que no reflecteix aquella imatge d'unitat a nivell internacional, però té l'avantatge que dona moltes més opcions als ciutadans. Els ciutadans podran escollir entre la llista 1, la 2, la 3, i l'únic que em sap greu és que el dia 27 de setembre encara no tindrem llei electoral pròpia. Catalunya, el Parlament, no té llei electoral pròpia. Per tant, fixeu-vos quina paradoxa. Realitzarem unes eleccions de gaire plebiscitari que seran un mandat, si la majoria de ciutadans així ho decideix, per fer una separació d'Espanya amb una llei electoral espanyola. Això és curiós. A nivell de dret internacional sobta molt, perquè hauríem de tenir una llei electoral pròpia, però encara no hi serà. Llavors, com contempla el seu projecte de Constitució la separació, dels tres poders de l'Estat, tenint en compte la situació absoluta de politització que veiem a Espanya avui en dia? Doncs mireu, en aquest esborrany, que ja us adelanto que no és l'únic, o sigui, el dia 31, a més del nostre document, ja ens hem posat d'acord amb la sectorial de juristes de l'ANC, que també tenen un document pràcticament acabat, i amb un equip de professors de dret constitucional que treballen bàsicament, donen classes bàsicament als Estats Units, i ells també tenen un document que es diu Constitució.cat, que ja el tenen inclús penjat, o sigui que si entreu a Google i poseu Constitució.cat ja veureu un d'aquests tres documents. El que farem serà a partir del dia 2 de febrer treballar conjuntament per intentar que aquests tres projectes acabin confluint en una proposta única de participació ciutadana. I en aquest document el que proposem a nivell de la pregunta que em feies, els tres poders de l'Estat, és que el Parlament, per tant el poder legislatiu, estigui integrat només per 105 diputats, per tant menys dels que hi ha ara n'hi ha 135, que aquests 105 diputats, pràcticament la meitat, no siguin polítics professionals de partits, sinó que siguin persones independents representants de la societat civil, la qual cosa vol dir que les eleccions, la futura llei, les eleccions del Parlament definitiu, del nou Estat, la nova llei electoral, que sí que s'haurà d'aprovar a Catalunya, siguin llistes obertes. És a dir, llistes on els ciutadans, quan aneu a votar, no voteu el partit X, sinó que voteu el candidat número 3 d'aquesta llista, el candidat 14 de la llista 2, el candidat número 21 de la llista 3. És a dir, voteu persones. No votareu, i programes electorals, evidentment, però no votareu llistes tancades. Conseqüència d'això, que aquest nou poder legislatiu, primer, serà molt més plural, molt més obert. Segon, estarà limitat a 2 legislatures. Per tant, no hi haurà polítics que estiguin 15, 20, 30 anys a la política. Això desapareixerà. La gent, si és metge, si és arquitecte, si és farmacèutica, sabrà, i es vol dedicar a la política i vol anar al Parlament, sabrà
que només hi estarà 2 legislatures, que després s'haurà de continuar guanyant la vida amb la seva professió. Això ens sembla que trenca molt la inèrcia de les corrupteles, dels favors, avui per tu, demà per mi. I a més comporta un altre efecte addicional, que jo penso que és satisfactori, que és favorable, i és que aquests ciutadans aquests diputats podran ser sotmesos a referèndums revocatoris. Això què vol dir? Que quan incompleixin el programa electoral, els ciutadans podreu demanar als tribunals de justícia la seva destitució, cosa que avui no passa. Avui si veniu amb un jutge i li dieu escolti'm, que jo vaig votar aquest regidor, o aquest alcalde, o aquest diputat, perquè en el seu programa electoral prometia tot això, i la veritat està fent tot el contrari. L'únic que us podrem contestar és miri, les properes eleccions no el torni a votar, perquè és un home o una dona que no compleix les seves promeses. I en canvi, amb aquesta nova Constitució, el poder legislatiu, els càrrecs electes, es podran revocar. El poder executiu, nosaltres proposem que siguin governs de coalició, per tant que no hi hagi majories absolutes. Les majories absolutes a la història d'Espanya han donat un resultat molt dolent. Tant si era el PSOE com si era el PP, i a nivell de Catalunya, tant si era Convergència com si era el PSC, les majories absolutes comporten que com que no necessites pactar res amb la minoria, perquè ja tens els vots suficients, es van aprovant lleis i lleis que quan perds les eleccions els altres es dediquen sistemàticament a canviar-les. Un exemple claríssim és la LOMCE, la llei d'educació. Cada govern canvia la llei anterior. Home, això no pot ser, això és un desgavell. I a nivell de poder judicial, el que proposem, evidentment, és que hi hagi un jutjat de proximitat, per tant, que cada població de més de 10.000 habitants tingui un jutjat civil, un jutjat penal, un jutjat contenciós administratiu i un jutjat social, laboral, que en aquelles ciutats de més de 100.000 habitants hi hagi sales d'apel·lació d'audiència provincial, és a dir, acostar la justícia al ciutadà. Tot just el contrari del projecte que té el Ministeri de Justícia, el senyor Ruiz Gallardón, i em sembla que l'actual ministre, el senyor Català, segueixen amb aquesta idea de suprimir tots els jutjats de primera instància i instrucció i que tot vingui a la capital, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona, que siguin tots els ciutadans els que s'hagin de desplaçar. Doncs nosaltres plantegem un poder judicial completament al contrari. La justícia de proximitat i un Tribunal Suprem de la República, evidentment, amb les seves corresponents sales, civil, penal, contenciós administratiu, laboral i una sala de garanties constitucionals. Llavors, ara, canviant una miqueta el tema, tenint en compte això que ha tingut últimament el documental Ciutat Morta, de quina manera s'hauria de canviar el sistema per tal que la població recuperés aquesta confiança que ha perdut actualment a la justícia? A mi aquest documental que vaig veure amb preocupació, perquè la veritat és que coneixia el cas molt de manera genèrica, no? Carrer Sant Pere més baix, l'any 2006, hi ha uns aldarulls i un guàrdia urbà resulta ferit greu i queda paraplègic. I es va condemnar unes persones, 5 persones que van ser detingudes com a presumptes autores d'aquest fet. És tot el que sabia. Després de veure el documental he pogut comprovar que les proves amb les que es va basar aquella condemna, doncs com a mínim són dubtoses. Com a mínim són dubtoses. Això té una solució jurídica, com sabeu perfectament, que és el recurs extraordinari de revisió. Sempre que hi ha una sentència ferma, crea cosa jutjada, però afortunadament, si apareixen proves noves que demostren que aquella sentència és errònia i que, per tant, hi pot haver un innocent condemnat o inclús complint pena de presó, hi ha el recurs extraordinari de revisió. El que passa és que el recurs extraordinari de revisió té una via cassacional molt limitada. I és que les proves que apareixen, les proves noves, han de demostrar irrefutablement que hi va haver un error. És a dir, que aquell que va ser declarat culpable és innocent. I la impressió que jo vaig treure d'aquest documental és que les noves proves que estan sortint, com és un testimoni presencial que diu que l'autor material d'aquella lesió li va confessar que havia sigut ell, però que no l'ha identificat, clar, no deixen de ser testificals de referència. No és una prova irrefutable, no és una prova d'ADN, per exemple, que demostra que l'autor del crim no és aquesta persona, sinó que és una altra. Doncs és difícil que es pugui reobrir aquest cas, és difícil. En qualsevol cas, perquè la ciutadania recuperi la confiança en la justícia, jo penso que és imprescindible primer resoldre el problema de la lentitud. No pot ser que un cas duri 2 anys, 3 anys, 4 anys, quan a països com Noruega, Suècia, Dinamarca, tots els pleits duren entre 6 i 9 mesos.
És excepcional que un pleit en aquests països duri més d'un any. Entre primera instància, apel·lació i execució de la sentència, les 3 fases de qualsevol procediment. En aquest aspecte vostè suggereix que acostant la justícia al ciutadà s'aconseguiria anar més ràpid. Efectivament, perquè el ciutadà veuria que el jutge és d'allà, és del territori, està arrelat, amb la qual cosa solucionaríem el problema actual de la justícia espanyola, que hi ha una mobilitat enorme. Hi ha molts jutges que venen, per exemple, a Catalunya o a Euskadi, que són els 2 destins menys desitjats per entendre'ns, i que venen sapiguent que al cap d'un any se n'aniran. Se n'aniran perquè són de Salamanca, són de Múrcia, són de Galícia. Jo també ho entenc, El que volen és tornar al seu lloc d'origen, amb la seva família, amb els seus amics. Però, esclar, aquests companys i companyes no estan especialment motivats per tenir els assumptes al dia, per resoldre d'acord amb la realitat social del lloc on estan exercint, perquè estan de pas. Llavors el que hem de construir és una justícia que sigui arrelada al territori, amb uns jutges i jutgesses i fiscals, per descomptat, que visquin la realitat d'aquest territori, per tant, per exemple, que dominin les 2 llengües del país, com a mínim això, no? Que siguin capaços de parlar, d'escriure, d'entendre. Després el ciutadà es dirigirà al tribunal amb l'idioma que vulgui, faltaria més. Això és una opció lingüística personal, però que avui en dia, a Catalunya, quan el 80 i escaig% de la gent domina perfectament el català, a l'administració de justícia només realitzem un 14% dels actes orals i escrits en català. Això és una disfunció que hem de resoldre, no? I això també, penso jo, que ajudaria, junt amb escurçar els terminis dels procediments, a que la ciutadania veiés la justícia no com un aparell de l'Estat, sinó com un servei al públic.